Vieni, via, vieni via di qui. Niente più ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Via, via, neanche questo tempo grigio, pieno di musiche e di uomini che ti son piaciuti. Noticias Vespre 6. Bueno, primera notícia del vespre, nova pel·li de Harry Potter, la número 346. Veiem un trailer. Tristísimo, estimador! Ja sóc molt perilós! Tu ets res? Tu ets un monstre? Sí, hombre, no. Aquest no és el presentador. De cansament. Aquell no és el... Estima el Niclasius! Però aquest no és el de TV1. Et tenies que congelar? Ei. Bueno. Una altra notícia, s'ha descobert un nou invent. Veiem-lo. Mireu què he inventat. Volaré. Volarà. Volaré! Oh! Cantaré! Se li veuen ganes al noi. Oh, que sí, a mi també volem volar. També he trobat una altra cosa, mira. Segueix. Un i l'altre Si descobrim. poses la bateria, no veuràs què sona. Un telèfon sona. Un moment. El papa està a casa? Ui, Sí. Diré que sí. Mira com sona. una mica de publicitat. Que la sigui penja. Espera. Nuevas maracas Yamaha. Tornem a... He tingut un petit incident. S'ha descobert un nou descobriment. Veiem-lo. Mira. Mirem. Mira què sona. Has vist com sona? Acaba de fer el primer ritme! Se'ls veu entusiasmats. I ara les cançons del metro triomfen. Hem anat al metro de Barcelona i ho hem comprovat. Bé, tenim que cantar fins que s'ensorri! Vinga! Tinc un peu al cul. Un nom, jo en tinc dos, i és quan disparo. Tinc tres peus al cul. Un de blanc, un de negre i un que està fotut. I el disc de la verdura, a mi m'havien comunicat que es tenia que fer un rap. A mi m'havien comunicat que es tenia que fer un rap. Ah, em diuen que sí que es pot, el tenim, comproveu-ho. Això és un rap. Jo deixaré aquesta feina, m'estan vacilant aquí. Hem dit un rap. Estem amb el rap, sí o no? Hòstia puta, que malament canten aquests tios. Ja podeu. Hoy no empieza. Canta una canción. Una canción, mira. ¿Sabías que a la fruitería Malament, no, hi ha unes patates molt cares? Oh! La fruiteria, la fruiteria.
Futura. Venen les patates molt cares. Oh! Vinga, ara farem una mica Pues de anima el perquè això puto rap. s'animi una mica més. Vinga! Bueno. Ara! Les patates! Les patates! Les patates han pujat! Les patates han pujat! Han pujat! Han pujat! Amb un euro més! Les patates han pujat! Les patates han pujat! Les patates han pujat! S'han pujat! Un euro més! Les patates! Les patates! Les patates! Les patates! Les patates! Els hi feu futures, nois. Patates! Les patates han pujat! Un euro més. Sabies què? Un secret, un secret. Sí, realització, sisplau, em porti sols. Ai! Pegui! Gràcies. Què és un cachondeo? L'última notícia, s'estrena el nou disco vell amb noves actuacions mai vistes. O això sembla. Veiem-ho. Em diuen que estan preparats? Sí, estan preparats. Sí, vale. Podeu passar. Això és agafar-s'ho amb alegria. Te continúo yo. Això és agafar-se la pilota amb alegria. Las patatas. Ay, tío, que no poca, tío. Les putes patates. Tenemos pocas, tío. Tinc que tocar-les tot. Veieu això? S'ho ha menjat! Fora, que és bravo! Via, vieni via di qui. Niente più ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Via, neanche questo tempo grigio, pieno di musiche e di uomini che ti son piaciuti.